Aquesta és l'escullera que s'estava construint per protegir un dels càmpings que hi ha a tocar la desembocadura del riu La Tordera. L'havia encarregat el propietari del càmping per intentar protegir-lo de les ones, que constantment neguen part dels terrenys més propers a la platja i causen nombroses destrosses. Aquesta escullera no comptava amb el permís corresponent del Ministeri de Costes. És per això que el propietari ha hagut d'aturar la seva construcció. Els propietaris dels càmpings diuen que en infinitat d'ocasions han reclamat a l'Estat una solució a la problemàtica que pateixen, o si més no, que els deixin fer alguna cosa. L'única resposta que havien rebut fins ara era el silenci administratiu. Darrerament, el Ministeri els ha comunicat que si ells assumeixen el cost total de l'obra, es podria construir una escullera de metacrilat. Quan es produeix una forta llevantada, el mar es menja bona part del terreny, propietat dels càmpings de la zona. Aquests es queixen que l'Estat no aporta cap tipus de solució i, en canvi, han de seguir pagant els impostos d'un espai que no poden fer servir. També diuen que el problema augmenta cada vegada que retira sorra del fons marí per traslladar-la a la platja de Sabanell de Blanes.